desbrossar la vegetació baixa, netejar les plantes seques i eliminar residus vegetals que podrien provocar o propagar un incendi. Són treballs que es duen a terme a les franges forestals contigües als nuclis urbans. És el mateix sistema que un tallafoc, però agafat a les vivendes. Fem tot el perimetral d'aquestes vivendes, on fem aquesta neteja dels 25 metres perimetrals a el que són façana de vivendes. En el cas de que hi hagués un incendi, quedaria aquesta franja de 25 metres que quedaria aïllat perquè el foc pogués arribar a vivendes. La campanya de neteja de franges actuarà sobre a prop de 120 hectàrees de les zones colindants de la ciutat amb la serra de Collserola, els Tres Turons i algunes àrees de la muntanya de Montjuïc. Com cada any, els operaris encarregats de realitzar la neteja d'aquestes franges són interns penitenciaris en règim semiobert, contractats pel Centre d'Iniciatives per a la Reinserció. Penseu que per ells és molt gratificant, quan miren enrere. Què vull dir amb això? És un tipus de feina molt palpable. Quan tu acabes el dia, quan acabes dos dies, has vist la feina que has fet. I és molt gratificant que ells mateixos reconeixen una tasca ben feta. En total hi treballen 25 persones repartides per les zones on hi ha més risc d'incendi. La campanya s'allargarà fins a mitjans de setembre.